Moltes felicitats, et desitjo jo a tu, Alba. Moltes felicitats. Bueno, suposo que has llegit el meu mail. No sé què més dir-te. Bueno, em feia il·lusió que em veiessis perquè tant de temps sense... L'altre dia al final vaig trucar però no vam aconseguir fer l'Skype i tant de temps sense veure't i sense que em vegis. He pensat que avui seria un bon moment i no sé, que això, que et desitjo que siguis molt feliç avui, tots els dies, perquè t'ho mereixes. Moltes gràcies per tot, Alba, per estar allà, per notar-te a prop, malgrat la distància, i t'estimo moltíssim, no sé què més dir-te. Me'n recordo molt de tu i estic valorant moltes coses aquí, una d'elles és l'amistat de la gent, no? I la teva és una d'elles. T'estimo moltíssim i et desitjo que passis un super molt bon dia i en general que siguis feliç, sempre. I que sàpigues que estic aquí per tot el que vulguis. Un petó.